Gràcies a totes i a tots per ser aquí, per interessar-vos per aquesta xerrada. Jo soc geògrafa, em dic Carolina Martí, soc geògrafa del Departament de Geografia de la Universitat de Girona i la meva trajectòria també m'agrada explicar-la perquè és molt curiosa. Jo vaig acabar el batxillerat i no sabia ben bé què triar. La veritat és que tant m'agradaven les ciències com les lletres, per dir-ho així, no? I no em sentia especialment motivada per fer res en concret, de manera que... I alhora per moltes coses. Llavors, vaig fer 2 anys d'un grau de professionalitzador de delineació i vaig començar a treballar. Vaig fer després un grau de... En aquell moment encara no estava aprovat a nivell de universitari i, per tant, era una prova pilot de disseny industrial. I estava treballant en disseny industrial. I em faltava allò que és el disseny industrial. Jo, el meu sector era era molt xulo perquè feia tot de peces per cotxe. Des de seients, per tant, també contribuïa a fer, a la meva manera, un món millor per a la seguretat dels conductors, per a l'estabilització interior dels cotxes, però em faltava 2 coses per a la meva manera de ser. Poder redactar i explicar-me, i per altra, al meu subconscient hi havia la intenció, si vosaltres voleu dir-li potser també una mica de somiatruites, però en aquell moment, que tenia 17 o 18 o després 19 o 20 anys, volia contribuir a fer un món millor. I en aquesta contribució a fer un món millor, allò que estava fent no em satisfeia, no m'omplia. I vaig veure, i vaig estar buscant on podia aplicar els meus coneixements i les meves inquietuds. I vaig arribar al grau de geografia. Per tant, ara soc geògrafa, soc doctora en geografia amb l'especialització d'ordenació del territori i gestió del medi ambient. I el que avui us explicaré és justament això. A què ens dediquem els geògrafs? Quina és aquesta mirada geogràfica? Comparteixo pantalla perquè veieu... Digueu-me si veieu la meva pantalla inicial. A veure... El meu PowerPoint. Ara te se veu l'escriptori. Si fos mode presentació, perfecte. D'acord. Perfecte. Doncs l'objectiu d'aquesta xerrada que hem titulat Mirada geogràfica per a la gestió sostenible del territori està enfocada a 2 coses bàsiques. Primer, explicar-vos què tracta la disciplina geogràfica, que és molt variada, i la veritat és que faré un petit resum, molt resum, perquè és alguna cosa que els geògrafs sempre ens hem d'explicar, perquè un metge té molt clar que cura els pacients, però també hi ha moltíssimes especialitats per explicar, no? I un analitza medicina interna, els pulmons i tots els òrgans interns, però després n'hi ha un altre que es centra estrictament només en la pell. Doncs els geògrafs una mica igual. N'hi ha de tot tipus i amb especialitats molt diverses, que intentaré fer-vos una mica d'explicació d'aquest ventall. I l'altre és explicar-vos quines eines utilitzem i quan diem que treballem per la gestió i la planificació ambiental i territorial, quan diem que parlem de com contribuir a fer un món més sostenible ambientalment, socialment i econòmicament, què vol dir? Us he posat aquí una cita de Charles Darwin que m'agrada molt, que és, jo crec que diu molt de com som els geògrafs, no? Diu, no és l'espècie més forta la que sobreviu, ni la més intel·ligent, sinó aquella que millor s'adapta als canvis. Els geògrafs contribuïm a això. El món és una realitat molt complexa, el món és una realitat canviant, que cada vegada canvia amb més rapidesa i ajudem a que aquesta adaptació a aquest canvi econòmic, polític i, per tant, tota aquesta banda més social, però també a un canvi ambiental que tots ja tenim una gran consciència que tenim a sobre,
doncs, com podem primer adaptar-nos o ajudar a mitigar, ajudar a que aquestes repercussions siguin menors. I quin és l'àmbit de la geografia? Doncs quan diem el territori és tot el territori, tot el món, i a totes les escales. I això és el que a mi em fascina. I us ho explicaré. Per què? Perquè tot el que passa, aquesta és la nostra gran premissa, no? És la nostra gran idea que ens embolcalla la nostra disciplina i que dona sentit en aquesta disciplina. Tot el que passa, passa en algun lloc. Tot és territorialitzable. Tot té alguna repercussió. De manera que nosaltres analitzem això. Quan dic analitzem això, què vol dir? Doncs que hi ha algun tipus de problemàtica o simplement alguna cosa a millorar en el món, a qualsevol part del món, terrestre o marina, a nivell mundial o a nivell de carrer de casa nostra. Hi ha algú que es formula alguna pregunta, això es pot fer millor? Podem resoldre aquesta problemàtica? I llavors nosaltres intentem donar, ho analitzem, intentem donar resposta. Per tant, tenim, sempre és el mateix, i el procediment ha de quedar molt clar, una problemàtica sobre el territori, a nivell, ja ho parlarem, tant és a nivell de ciutat com a nivell de medi natural, fins i tot de medi aquàtic. Intentem aconseguir les dades i amb metodologia ho intentem resoldre. El procés, fixeu-vos, d'aquest món real, no? I per tant, Mònica, almenys en aquest esquema inicial, després us dic a què ens dediquem, no? Però que veieu com operem. Davant una problemàtica que se'ns presenta al món real, nosaltres el que fem és intentar abstreure aquesta problemàtica i intentar-la relacionar amb tot allò que hi intervé amb aquesta problemàtica. El que fem és aconseguir dades per conèixer millor aquesta problemàtica amb tots els agents involucrats, amb totes les dades que puguem, o bé pels organismes oficials o bé perquè nosaltres, ja us ensenyaré després, com aconseguim aquestes dades. Emmagatzemem aquesta informació i una vegada ja tenim tota la, o gairebé tota la informació que nosaltres considerem que podem aconseguir de tots els àmbits possibles que estiguin interrelacionades amb aquella problemàtica, el que fem és analitzar-la. Analitzar-la i comencem a visualitzar aquestes possibles solucions. Si això ens satisfà, passem a comentar com podem resoldre, quines són les diferents maneres, els diferents escenaris de futur o diferents maneres de resoldre aquesta problemàtica. Una vegada analitzem amb totes les persones implicades, amb tots els agents especialistes o la gent del territori implicat que puguin ajudar-nos a prendre decisions, el que fem és, doncs això, ja estem en el procés de presa de decisions. I això després ho traslladem a la ciutadania. Una nostra eina molt important per nosaltres és el mapa, ens hi sentim molt còmodes perquè és la manera de visualitzar sobre el territori aquelles problemàtiques i aquelles solucions, d'acord? I per tant, és la manera de revertir la nostra aportació. Per tant, nosaltres el que utilitzem sempre és ens alimentem d'un munt d'informació que podem aconseguir, tenim el nostre pilar, no? La nostra manera de treballar, la nostra metodologia que apliquem i que us explicaré com l'apliquem, i després el que tenim és un gran treball en xarxa on treballem diferents en xarxa, vull dir doncs que requerim dels coneixements de molts altres professionals especialistes. M'agrada dir que una professora, quan jo estudiava el grau de geografia, una meva professora, i allò se'm va quedar a primer curs, ens va dir: els geògrafs som com els ànecs. I jo, doncs, mare, que patosos, no? Doncs no, era donar-li la volta i era la part positiva. I deia: no som els millors nedant, però sabem nedar. No nedem com un peix, però els ànecs neden. No correm com els guepards, però els ànecs corren. No volem com els aligots, però els ànecs volen. De manera que segurament no som els especialistes, superespecialistes en cada àmbit,
no som especialistes en l'àmbit de l'urbanisme, no som especialistes en l'àmbit geològic, ni en l'àmbit de la biologia, però ni en l'àmbit de l'economia, i per tant ni en l'àmbit de la informàtica. Però tenim la gràcia que som coneixedors de totes aquestes parcel·les. Tenim la gràcia que interconnectem. O sigui, un economista amb un ecòleg o un biòleg sovint potser no s'entenen, perquè les maneres de parlar, els lèxics, els continguts, són tan distants que tenen problemes a vegades de comprensió entre ells, diguéssim, no? I d'interactuar. Nosaltres fem, jo dic, de xarnera. Nosaltres lliguem, som el link, perquè els entenem a tots. Quan necessitem, i perquè coneixem les parcel·les de tots. Potser no som l'especialista, però entenem perfecte aquell discurs, si són, ens ho explica i entenem molt més, però en tot cas som capaços d'aglutinar totes les parcel·les i interpretar-les. I quan necessitem més coneixements, anem a l'especialista, al geòleg, i li direm, escolta'm, digue'ns tu d'aquest espai quina és les característiques específiques de cadascuna de les litologies i, per tant, digue'ns quina és la més dura, no sé, perquè l'especialista a nivell geològic és ell. Però jo ho sabré interpretar i ho podré lligar aquella variable geològica amb una variable de protecció d'espais naturals o de protecció, doncs, de zones per a evitar la contaminació acústica, d'acord? Per tant, treballem molt i ens agrada molt i ens sentim molt còmodes de treballar en equip. Què treballem? Doncs la disciplina geogràfica, i aquesta és una imatge on he posat molts de cromos, perquè veieu que la disciplina geogràfica està, crec que ara mateix, amb tot. Fa 15 anys no teníem una tan clara plasmació en totes les tecnologies. I això vull dir que quan nosaltres portem un rellotge i anem a córrer el que fem és doncs, registrar la nostra ruta, o anem en el mòbil i li diem, escolta, necessitem arribar al restaurant més proper i ens indica la ruta òptima, o anem en cotxe amb el nostre GPS, o resulta que podem agafar la carretera o l'autopista i diem, escolta, Google Maps, digue'm quin és l'estat de les carreteres. I, per tant, es posa en vermell que hi ha algun tram i diu, doncs, si passes per aquí, hi ha retencions de 40 minuts més. O resulta que vull fer una sortida en bicicleta de 3 hores i primer em connecto al radar de Meteocat per veure quina és l'evolució de les pluges que hi ha a la previsió per avui i sé doncs, que estan venint, però que encara ben bé tinc 2 hores i segur que la pluja no m'agafa. I això ho utilitzo moltíssim. Tot el que ara mateix ens envolta a nivell tecnològic passa pels sistemes d'informació geogràfica, que és la base de treball dels geògrafs. Tota aquesta informació és informació digital que algú ha introduït en el sistema i que aquest algú ha introduït en el sistema i li ha donat una interpretació. Que algú digui on està la pluja o que algú digui on està el teu restaurant més proper, fixeu-vos que hi ha l'exercici, primer, d'un mapa. Aquesta cartografia l'ha fet un geògraf. I llavors, l'anàlisi de xarxes. El fet de que un carrer li hàgim dibuixat si va cap allà o va cap allà, o hi ha els dos sentits. Si, a més, la geolocalització de cadascuna d'aquests restaurants o serveis o benzineres. Tot això, els que ho operen, els que en un principi és tasca, una altra cosa és que després un informàtic també pugui dedicar-se a geolocalitzar restaurants, però com a tasca és pròpiament d'un geògraf. Però el que és més important no és només la geolocalització, l'entrada de dades, sinó el que segueix. Fixeu-vos, el que segueix són tot anàlisis de les dades, interpretació de les dades. En aquest cas, i després ho veurem millor, és l'afectació que té, per exemple, les onades de calor amb els incendis forestals. O l'afectació que té el trànsit rodat
en la contaminació acústica, en la contaminació que genera el soroll dels cotxes passant per... I com relacionem això amb els trastorns que poden tenir la ciutadania a l'hora de dormir. Doncs això ho estudiem també als geògrafs. I moltíssimes altres coses, com per exemple, des de, per exemple, a nivell de l'urbanisme. Quin és el creixement territorial que tenen això, no? els pobles i ciutats? Per on han de créixer? Quines són els espais naturals que s'han de protegir? Per tant, veieu que tot el que us he anat dient fins ara i que seguiré dient, tenim un ventall de disciplines molt, molt variades. I això em permet, aquestes slides, aquests cromos, em permet dir-vos doncs que hi ha uns geògrafs que es dediquen més a l'anàlisi de les ciutats i de com funcionen les ciutats i quina manera tenim per millorar des de la vialitat, no? Des de com moure'ns millor per la ciutat. Fins i tot, doncs, demanar als ajuntaments, a l'òrgan competent que té la seva jurisdicció sobre tot el terme municipal, doncs, que algun sentit dels carrers el canviï, que els dels carrers, en comptes d'aparcar, es tregui l'aparcament, perquè a partir d'ara que hi haurà una nova vialitat on els cotxes hauran de compartir obligatòriament amb una mobilitat de bicicletes i patinets, doncs potser ja no hi haurà lloc per dos carrils de cotxes. Serà un carril de cotxes i un carril d'aquesta mobilitat molt més sostenible. Els qui, per tant, fem la gestió d'aquest territori i fem pressió perquè hi hagi canvis en els organismes que tenen aquesta competència, són pròpiament els geògrafs. Per tant, uns geògrafs, tal com us deia, treballem més per l'àmbit d'organitzar millor les ciutats i els altres treballem més per, per millorar tot el que té a veure en els espais naturals. Els espais naturals bé poden ser espais a boscos, hi ha geògrafs especialitzats en el que se'n diu la biogeografia i és conèixer, us diria que tant o igual de bé com un biòleg o un ecòleg, doncs totes les espècies que existeixen doncs, a camps, a boscos, per totes les espècies de flora i fauna, perquè tenen uns requeriments que alguns doncs, són espècies especialment protegides o altres en perill d'extinció o d'altres que són endògenes pròpies del nostre territori i que no existeixen enlloc més i que és supernecessari mimar-les, cuidar-les, perquè aquestes espècies doncs, es reprodueixin i tinguin el seu hàbitat totalment assegurat. I n'hi ha d'altres, aquest és el meu cas, que justament el que fem és estar entre aquests geògrafs que es podrien més a dir de geografia física o de geografia més de les ciutats i els geògrafs més, perdó, de geografia humana, volia dir, i més de les ciutats i els geògrafs més físics, no? Els que treballen més els espais naturals. Jo estic a la meitat i em sento molt còmode buscant l'encaix entre quines són les activitats i usos que en aquest cas, per exemple, es concentren en els espais litorals, uns espais litorals que agreguen espais naturals d'una alta fragilitat i una altíssima pressió econòmica i social perquè és en aquest espai litoral on es troben doncs, les activitats d'oci, sobretot a l'estiu, amb una altíssima intensitat. Llavors, com fer compatible el manteniment de la biodiversitat, en aquest cas doncs, del litoral, dels ecosistemes litorals, però també la preservació de totes les activitats econòmiques, perquè hi ha un munt de gent que es manté en aquest lloc la seva activitat vital no? La seva manera de viure i de mantenir-se està justificada per aquestes activitats econòmiques que es desenvolupen al litoral i també una preservació de tota la cultura, de tot el patrimoni natural i cultural que té aquesta ciutadania. De manera que procurar per tot això és també tasca dels geògrafs. I ho fem des de moltes diferents maneres. Les nostres metodologies i aquests cromos m'ajuden doncs, també a que ho pugueu visualitzar van des de, tal com us deia, no? Treballem en temes de planejament urbanístic.
I aquest tema de planejament urbanístic, doncs, veiem quin és l'estat del creixement fins ara. Per exemple, podem fer estudis històrics, històrics vol dir dels anys 50, 60, 70, també dels segles passats, però a vegades no ens interessa anar tan enrere, sinó de dir, en els últims 10 o 15 o 20 anys, com hem crescut? Quines són les repercussions que aquest creixement urbanístic ha tingut sobre el territori? Estem en condicions ara de fer aquest mateix creixement, d'aplicar les mateixes tendències dels últims 15 o 20 anys en els propers 15 o 20 anys? És això el que volem? I tenim les eines per poder traslladar aquesta complexitat que hem dit que el territori és complexa, que hi ha variables socials, econòmiques i ambientals que interactuen i que nosaltres hem de vetllar per aquesta preservació d'aquestes variables que interactuen, per preservar d'una manera sostenible el millor ecosistema. El millor ecosistema, i quan parlo d'ecosistema no és només l'ecosistema de la biodiversitat, és l'ecosistema també social i l'ecosistema també econòmic. Llavors, aquesta complexitat, aquest món que és tan complex i que interactua ciutats, espais naturals, una ciutadania que es mou per tot arreu, uns usos que afecten a tot arreu, nosaltres tenim diferents tècniques i el que fem és, des d'aconseguir informació via estadístiques, via enquestes, via informació que procedent dels satèl·lits, o fins i tot utilitzem moltíssimes vegades els drons per captar informació, i a partir d'aquí fem un matxembrat d'informació que ens ajuda a la resolució de problemàtiques. Per tant, per això veieu aquí aquests cromos, on aquí el que tenim, doncs, per exemple, és agricultura de precisió, i diu el títol. És com ajudem a optimitzar la producció de camps perquè sigui una producció el més ecològica possible i que mantingui la manera tradicional de fer dels nostres agricultors per mantenir aquest patrimoni, però també que la seva producció sigui el màxim d'eficient possible i que puguin estar d'una manera competitiva en els mercats. Com una altra de les temàtiques que molts geògrafs treballem és com fer davant aquesta emergència climàtica que tenim al davant, no? Davant els efectes del canvi climàtic. Com podem fer que la ciutadania es sensibilitzi i canviï la seva manera de consumir o la manera de consumir el món, per dir-ho així, no? Com fem que aquesta ciutadania tingui uns valors, doncs, com podem inculcar aquesta eficiència energètica? De manera que una gran part també de la nostra tasca és crear aquest discurs i ajudar a que la ciutadania es vagi conscienciant, sabent quines són les repercussions d'aquesta nostra actuació en el món, quines són les repercussions i com podem fer, com podem crear una alternativa. El que fem nosaltres, doncs, és, si no volem, allò que us deia, no? Si no volem traslladar el que ha passat en els últims 15 o 20 anys en els propers 15 o 20 anys, què hem de fer? Nosaltres fem un exercici, com el que aquí veieu, que és un exercici de modelització. Què vol dir modelització? Si jo sé el que ha passat en els 15 o els últims 20 anys, jo puc dir, a partir d'ara, què vull? Vull el mateix, puc agafar aquelles dades que jo tinc del passat, convertir-ho en un model matemàtic, i projectar-ho sobre el futur. I, per tant, tindré un escenari futur i podré dir, senyors que maneu a la Generalitat o a l'Estat, sapigueu que si no fem res, tindrem aquest escenari, tindrem el territori d'aquesta manera. Si, per altra banda, minimitzem el consum, per exemple, energètic, o si protegim aquests espais naturals, o si no creixem d'aquesta manera a nivell urbanístic, el nostre territori d'aquí 20 anys serà d'aquesta manera.
En el moment que nosaltres oferim sobre un mapa la visualització de com estarà el territori amb un escenari, amb un altre o amb un tercer, els que han de prendre les decisions, els gestors que entenen la competència, poden dir, ostres, aquest escenari no el vull, aquest altre per la població no és el millor, aquest és el millor, què hem de fer per aconseguir aquest escenari? Per tant, nosaltres ajudem amb les nostres eines a poder a prendre decisions per a aquesta gestió i planificació del territori. Ens movem també molt bé amb tot el que té a veure amb emergències. Amb emergències tant de naturals com incendis forestals, com a nivell doncs, fins i tot aquestes emergències que a vegades es poden crear en zones on hi ha una empresa doncs, nuclear, com a Vandellòs, a Tarragona, que tenim una central nuclear, i tot el que seria els plans d'emergència, els plans d'avisar a la ciutadania si hi hagués alguna fuita, el pla de gestió també són temàtiques que treballem des de la geografia. Però també, per exemple, en el moment que hi ha una situació meteorològica de fortes pluges, com gestionem el fet de que quina és la millor situació per evitar o quina és la millor gestió del territori per evitar que hi hagi inundacions, doncs també ho treballem des de l'àmbit geogràfic. Aquí us poso una miqueta, això ho dic perquè si algú busca quines són les aplicacions que es treballen des de la geografia i ho poses a internet, trobareu una diapo com aquesta, no? Des d'eficiència a nivell d'agrícola, tractament i gestió de desastres naturals, qualitat de les aigües, qualitat de l'aire, gestió costanera, gestió dels espais naturals, gestió de l'energia. I el que més m'agrada és que tant ho podem fer en l'àmbit global, hi ha geògrafs que treballen aquest tipus de mapes, no? De dir, quina és la temperatura que ara mateix hi ha al mar i com això ens afecta a nivell local. O sigui, quina és la quantitat de contaminants o quina és tot allò que nosaltres podem veure en l'àmbit global, després ho podem mirar a l'escala absolutament global, local. Per exemple, els incendis forestals. Els incendis el juliol del 2022 va ser un dels pitjors moments de situació d'incendis forestals o d'incendis forestals o no forestals. Vull dir, el forest és a tot allò des d'unes petites arbetes fins a uns matollars, no? Allò d'una alçada des de mig metre a un metre i mig, fins a grans boscos, tot això és forest. Doncs, a nivell forestal, el 22 de juliol del 2022, pot haver una modelització que diu que pot ser un moment de grans incendis forestals arreu del planeta. Doncs nosaltres podem arribar a fer aquesta predicció en funció dels models dels últims 20 anys, què ha passat, quina és la situació de temperatures, de situació de vent, situació de la vegetació, de la temperatura, no només de l'ambient, sinó de la temperatura del sol, del suelo. I també hi fa molt si aquests espais estan sense gent o amb gent, perquè el risc que nosaltres com a geògrafs analitzem moltíssim també quin és el risc que té el territori, el risc apareix només quan hi ha persones. Un gran incendi forestal, quan no hi ha ningú, crema, però crema un bé que és utilitzat per les persones. Un espai, imagineu-vos, el centre de la Sibèria, el centre d'un espai inhòspit, on no hi ha ningú. Si aquell espai es crema o no es crema, pot tenir una gran repercussió a nivell de la creació i d'absorbir el CO2 i generar oxigen. Però, si no és en aquest sentit ecològic, quina és la repercussió que hi ha per les persones?
potser ni ho sabríem si hi ha incendis forestals. Doncs hi ha zones del món que estan controlades per saber què passarà en aquestes zones, tant si hi ha persones com si no. Tant si hi ha gent, hi ha un risc molt important i, per tant, s'ha de controlar moltíssim. I si no hi ha persones, s'ha de controlar sobretot per aquestes repercussions a nivell de canvi global, canvi ambiental global. Doncs bé, hi ha una modelització que diu que aquest estiu pot haver una de les pitjors situacions de foc al món. Però nosaltres podem arribar a analitzar això o podem arribar a analitzar quin és, com s'està rebrotant, quin és el millor sistema de regeneració dels boscos. Per tant, nosaltres el que fem és agafar aquestes dades del món real, segregar-les en capes i analitzar variable a variable. I, per tant, analitzarem tant, uns analitzaran, els geògrafs més humans analitzaran les ciutats i la vialitat a través de les carreteres, i uns altres analitzaran doncs, quin és l'estat dels ecosistemes naturals, els rius, les aigües interiors o les aigües exteriors, no? Els mars. A partir d'aquesta anàlisi de cadascuna de les variables, podem analitzar variable a variable. I després, integrant-les totes, tornem a fer una anàlisi complet d'aquestes problemàtiques ambientals o territorials. Per tant, nosaltres, les nostres eines de treball són des de poder analitzar informació que, tal com us deia, agafem del territori, utilitzem els sistemes d'informació geogràfica com una eina molt pròpia dels especialistes en el territori, com el dels geògrafs, i a partir d'aquí reportem. Reportem amb informes, reportem amb bases de dades, reportem amb mapes. I tot allò que és territorialitzable, però això és, per exemple, des de la geolocalització d'hotels a la geolocalització de la presència de llamps a ple estiu el 23 de juliol a les 6 del matí. Per què? Doncs perquè aquests llamps que cauen a la zona terrestre, si ho ajuntem amb la presència de tots aquells turistes que hi estan al territori, més les temperatures, més el vent, nosaltres podem arribar a fer un model de predicció de risc d'incendi forestal i, per tant, avisar la ciutadania. I això és el que surt en els mitjans de comunicació a l'estiu, en els de les notícies, dient el risc d'incendi forestal, qui ho fa això? Els geògrafs. Però això es complementa amb aquells geògrafs que, per exemple, analitzen més les ciutats i això els interessa molt als ajuntaments, que és geolocalitzar cadascun dels habitatges, cadascuna de les activitats econòmiques que es fan en una ciutat, per saber, primer, com contribueix cadascun dels ciutadans que viuen en aquesta ciutat i després perquè no hi hagi cap incongruència, que no hi hagi una empresa molt sorollosa o contaminant al costat d'una zona residencial on viu i o treballa molta gent, de manera que o on hi ha escoles, de manera que l'organització de la ciutat i l'organització del medi amb la major coherència possible és la nostra tasca. I tant és de l'àmbit terrestre com de l'àmbit marí, perquè aquesta cartografia tant la podem aconseguir d'un lloc com d'un altre i ens sentim còmodes treballant tant en dues dimensions com fent una anàlisi d'aquestes variables en tres dimensions i, per tant, de tenir el territori totalment controlat a través d'aquests mapes. Mapes que, tal com us deia, és d'anàlisi de xarxes, com podem millorar la vialitat a nivell d'un carrer o d'una ronda o d'una carretera o de tot un país. D'acord? Llavors, aquesta cartografia que ara us passo, no? En aquest cas, és les temperatures que tenim en el país. I a la dreta teniu doncs, totes les masses de vegetació que tenim. Aquestes dues capes més, allà on es geolocalitza la gent. Com ho sabem on es geolocalitza la gent? Doncs a través del mòbil. Tots emetem una senyal i sabem en temps real on està tothom. De manera,
i més, perquè tenim l'experiència de molts anys, nosaltres el que fem és creuar dades o en temps real o fruit de les dades recollides i, per tant, podem arribar a fer això, prediccions. I aquestes prediccions ens diuen on està en cada moment el risc doncs, de patir una inundació, el risc d'un incendi forestal o el risc doncs, de que una espècie estigui en perill d'extinció a causa de la gran afluència de gent que hi ha en aquell territori i que està posant en perill aquell ecosistema. Passa una mica ràpid. Podem fer anàlisis de tot tipus, fins i tot d'impacte ambiental. O sigui, si nosaltres volem crear una nova instal·lació, imagineu-vos ara, que està molt en boga, no? Que hem de posar camps donat la necessària transició a un model energètic d'energies renovables, nosaltres hem d'implantar sobre el territori des d'aerogeneradors, aquests molins que, per una banda, han d'estar a la part terrestre, en altres han d'estar a la plataforma per aerogira, no? Continental i, per tant, a la zona d'aigües marines, i una de les altres són les plaques solars que també han de posar en el territori. Aquest anàlisi que veieu ara aquí, que en taques vermelles sobre zones muntanyoses, és si jo posés un aerogenerador o un parc d'aerogeneradors en una muntanya, des d'on seria vist? Quin és l'impacte visual que tindria un aerogenerador o 15 aerogeneradors en una muntanya des de la resta del territori? I, per tant, podem triar quina és la millor ubicació perquè aquests aerogeneradors tinguin els menors efectes possibles. Per exemple, davant el canvi climàtic, nosaltres sabem que hi haurà un creixement, o sigui, un desglaç dels casquets polars i un creixement del nivell del mar. Hi ha moltíssimes costes arreu del món que tenen un desplegament urbanístic, tenen moltes localitzacions de cases i hotels i carrers a cota zero sobre el nivell del mar. Si puja una miqueta el nivell del mar, potser pujarà només 20 centímetres, 30 centímetres o mig metre. No soterrarà totes aquestes edificis, però els seus baixos quedaran totalment afectats. Els carrers potser quedaran inundats. Quina és l'afectació que tindria? Doncs aquesta modelització de dir compte, perquè si no fem res contra el canvi climàtic, quina és la repercussió a casa nostra? O a Atlanta, perdó, o a la costa californiana o a la costa doncs de asiàtica, doncs podem fer aquest tipus de modelitzacions i avisos a la ciutadania i suggeriments als organismes competents perquè hi posin remei. Com anem de temps, Sílvia? 5 minuts més, els tinc? Sí, 5 minuts. Podeu anar avançant preguntes pel xat, si voleu. Val? Però ja sí, hi ha 5 minuts per anar acabant. Perfecte. Així és per doncs, si tenen preguntes. Merci. Nosaltres el que fem és agafar dades, tal com us deia, operar amb aquestes dades de sistemes d'informació geogràfica, en anglès es diuen Geographic Information System, i per nosaltres és la gran eina. La gran eina, imagineu-vos, fins i tot per gestionar, mireu, com que tot està geolocalitzat, això és, hem treballat nosaltres, aquest és un exercici que, dels Estats Units, però aquí a casa nostra, a Girona, amb Salt i els municipis al voltant, hi hem treballat amb Mossos i Policia Urbana, perquè tu quan t'atraquen o et fan un furt, no?, que vol dir que tu vas pel carrer i no te n'adones, però passa algú sense fer-te cap mal, però t'estira el bolso i se te l'emporta, o la cartera de darrere la butxaca, i vas a la policia i fas la teva denúncia, et diuen on ha passat. I llavors es geolocalitza aquest on ha passat. I per tant tenim un mapa de quines són les zones on hi ha una major conflictivitat. Simplement es geolocalitzen. Però esclar, això amb moltes dades, tenim un núvol de dades, a final d'any o cada 3 mesos o cada mes, segons la conflictivitat, podem dir quines són les zones més conflictives. Doncs en aquest exercici que veieu en pantalla, l'únic que van haver de fer en aquesta ciutat és que hi havia una gran incidència de furts, d'atracaments, en carrers molt estrets, però sobretot el cuit de la qüestió era a quina hora, i era el capvespre. Perquè eren carrers estrets on, per dir-ho així, els lladregots el que feien era
a assaltar a les víctimes, aprofitant doncs, que eren carrers estrets i que hi havia com espais on es podien amagar, i bo, sortien darrere cantó, per sorpresa, la víctima no podia ni reaccionar, i sense fer cap mal ni res, però els atracaven. Sabeu què van fer per resoldre això? En aquests carrers, que eren els llocs més calents, no? On els llocs amb una major incidència, posar-hi més llum. No van haver de fer ni una major afluència de policia, només posar-hi més llum. Que no hi hagués treure contenedors, que era la zona on es va detectar que els lladres s'amagaven. I això com ho vam detectar? Doncs geolocalitzant, fent mapes, veient quina és la naturalesa d'aquesta zona i dient, senyors, aquí, fent una anàlisi del territori, fent treball de camp. Aquest treball de camp nosaltres el fem in situ, no? I per tant anem molt al territori, amb els alumnes, fent moltes excursions i aconseguim dades tant de satèl·lits que ja existeixen i que, per tant, van fent, que van orbitant al voltant de la Terra i van aconseguint dades automàticament i que n'hi ha moltíssims, aquests satèl·lits, i que, per tant, nosaltres a vegades són dades lliures i gratuïtes o a vegades són de pagament, o a vegades nosaltres el que fem ens hem anat especialitzant. Som pilots de drons, són alguns dels geògrafs, per exemple, en aquest cas, del Departament de Geografia de la Universitat de Girona, som quatre que són pilots de dron, necessites una capacitació, un títol, i a partir d'aquí el que fem és, allà on necessitem dades, fem volar el dron. Hi ha diferents tipus de dron, no m'entretindré, però en tot cas, analitzem el territori amb aquestes imatges que agafem nosaltres i que no existeixen, dels llocs que ens interessin i de les hores que ens interessen. De manera que podem analitzar i establir quina és la millor gestió a nivell terrestre o a nivell marítim, o a nivell de platges, o a nivell de ciutats, o per la regeneració de zones com això que és una cantera, no? Una zona d'extracció d'àrids, on es veu clarament que està delimitada, des de fora no es veu, però hi ha hagut un greu impacte ambiental. Doncs llavors nosaltres el que fem és dir com s'ha de restaurar aquesta zona per tornar-ne, una vegada s'ha acabat l'explotació, per tornar-ne la qualitat ambiental i paisatgística que tenia aquesta zona. I, tal com us deia, no? O com gestionem el territori per introduir aquest impacte ambiental de totes aquelles energies alternatives que són necessàries i que hem de compatibilitzar. Aquest és un exercici doncs, d'anàlisi de les inundacions, com podem fer mesures per reduir els efectes de les inundacions. I, per tant, suggerim mesures als agricultors perquè adoptin a nivell de nous conreus, a nivell de nova estructuració de camps, perquè aquestes afectacions siguin sempre menors. Tenim la tècnica de part nostra, treballant conjuntament amb informàtics, amb desenvolupadors, però allò que nosaltres agafem a nivell tecnològic arriba doncs, a que un agricultor, en comptes d'haver de passar pel seu camp per veure quin és el nivell de floració dels seus camps, nosaltres amb els drons i amb una anàlisi de quina és, una anàlisi d'imatge d'aquestes imatges que nosaltres capturem, li podem dir si els camps estan en floració i, per tant, ja pot fer doncs, alguns tractaments fitosanitaris o de fertilització i, per tant, no necessitem anar al camp. Per exemple, i amb això acabaré, fixeu-vos que hi ha unes taques vermelles. Les taques vermelles és que vam aixecar el dron, el vam fer volar i vam captar amb un sensor especial quin era els arbres que no tenien un estat normal. I això ens diu quins són els arbres malalts. Per tant, en comptes, com que aquesta era una producció ecològica, en comptes de fer un tractament químic a tot d'una manera extensiva a tots els camps, el que vam fer doncs, dir-li a l'agricultor, de dir, mira, són exactament aquests arbres o aquestes taques d'arbres. I, per tant, fa el tractament fitosanitari només en aquests punts i, per tant, salva la producció ecològica i salva els arbres que té malalts. Ajudem, en tot cas, a optimitzar a nivell agrícola
les produccions agrícoles i nosaltres, doncs, això, no? Treballem amb drons i aquí, per exemple, fem aixecaments fins i tot a nivell paisatgístic, fixeu-vos, podem fer-ho. Quan aquí us he ensenyat que podem arribar a ensenyar-li a l'agricultor l'arbre, fixeu-vos que amb els drons fem aixecaments en tres dimensions i això és un aixecament d'un castell, val? I per tant es veuen perfectament les parets, vull dir que el que podem aconseguir amb un dron és, ara l'exactitud és brutal. Aquesta és la recreació d'una masia feta amb dron. De manera que tenim una exactitud que ens ha fet operar i mantenir un nivell d'exactitud i de precisió que fa, doncs, simplement dos o més anys ja no tenia, d'acord? I això ho podem treballar tant per això, no? Per a nivell de ciutat com a nivell de tractament de boscos o de camps, a nivell de, en aquest cas, d'espais litorals, o de veure fins i tot, i amb això ja acabo, tant de superfície com de la part amagada, no? De la part subterrània. O, per altra banda, fixeu-vos que en aquesta imatge de la dreta és simplement veure de les ciutats aquelles façanes que, imagineu-vos, això està fet amb un sensor tèrmic, que estan amb tancaments més nous, aquestes d'aquí, no tenen una emissió o no perden temperatura, no? Per aquí no els hi surt l'escalfor que dins tenen. Aquests tancaments, que són tancaments vells i que simplement, doncs, que no tenen aquestes dobles càmeres de vidre i amb aire a dins, el que els hi passa és que la temperatura que estan aconseguint a dins els està marxant per la finestra. Vull dir, imagineu-vos a quin ventall que podem treballar tant quina és la ruta òptima pels autobusos urbans fins a quin és el lloc idoni per a la reintroducció de la llúdriga en el riu Muga o el Besòs o quin és el lloc òptim per posar-hi nius de la reintroducció del trencalòs al Pirineu, o saber quines són les zones de la ciutat que tenen una major pèrdua energètica, d'acord? Per tant, ho deixo aquí, ara havia tirat enrere.